a banda del bucatús. I sento les mans que estan desemplicant un caramel. I aquells dos nens d'allà, què fan que no paren de xerrar? Sí, vosaltres dos. Ara sí. Us adoneu de la importància que té el silenci? Sense ell no podríem començar. Sense ell, de fet, tot el nostre món seria un caos. Imagineu-vos-ho. Tots parlaríem a la vegada i no ens podríem escoltar entre nosaltres. Estaríem sempre voltats de soroll. La música no tindria pauses. Sense el silenci ni tan sols podríem dormir bé. I això és exactament el que em passa aquesta nit.